estar solidari del Col·legi del Crist? Sí, anem a ajudar uns xiquets que viuen a Nepal. Enguany anem a col·laborar amb una fundació solidària que es diu TAI. Però què significa TAI? TAI significa la T de treball, la A d'ajuda i la I d'infància. Nepal està a Àsia. Sabeu que Nepal està entre Xina i l'Índia? Sabíeu que Nepal és un país xicotet? La muntanya més alta del món és l'Everest, que mesura 1.648 metres d'alçada. Al sud de Nepal hi ha una selva molt gran amb molts animals. Nepal és un país xicotet, però molt important perquè té les muntanyes més altes del món. El 2015 va passar un terratrèmol molt fort a Nepal, que hi va haver 9.000 morts i 2.000 ferits. L'epicentre del terratrèmol va ser la capital de Nepal, que es diu Kathmandu. I també que Nepal i Xina se separen per la serralada de Himàlaia. La bandera de Nepal és l'única que no és rectangular. Té dos triangles, una llena creixent i un sol. Corona de flors roses i dalt la bandera nepalina. Al mig l'Everest i uns prats verds de color blau que està dibuixat el mapa i baix les mans d'una xica i un xic que representen la igualtat de gènere. TAI ens haven anat a ajudar per a continuar amb el programa de salut bucodental perquè més de 100 xiquets estan esperant per anar al dentista. Els xiquets de Nepal també van al dentista com nosaltres. Els xiquets de Bengal viuen en zones rurals molt lluny del dentista. Tarden 3 hores en bus. Ells tenen moltes cares. Si cuidem els dents, creixerem sants. Anem a ajudar als xiquets de Nepal perquè tinguin les dents bé i puguin menjar millor. Una bona alimentació és molt important. Si s'alimenten bé, creixerem bé. Com aquí!